he sentit molt a parlar-ne a Barcelona, l'han fet a Barcelona, ha fet ruta per Catalunya també, Flor de Nit, i bé, és una companyia bona i hi ha artistes que ho fan prou bé. És dels de Coll de Gom, i n'hi he vist diversos d'aquests de Coll de Gom, m'han agradat tots. Passant un rato agradable i... o sea, reír no es una palabra, porque nos falta reír, ¿eh? Paleta no serás tú, bonito, es paleta.